La Fira de Sant Jordi dura només aquest cap de setmana, el dissabte i el diumenge. Durant el dissabte i el diumenge hi haurà les parades, aquestes d'embotits, de bolets, de productes artesanals. Alhora, els restaurants del poble ofereixen un menú basat en els bolets de primavera, el moixernó, el cama-sec, la múrgola. Hem organitzat un conjunt d'activitats de caire lúdico-cultural, com és una presentació de l'editorial que tenim Set Casenca Gra de Fajol, a càrrec del director, Miquel Perals, que és aquesta tarda, dissabte, a 2:06. Aquesta editorial es va crear amb una finalitat, i és que a la Vall de Camprodon doncs pràcticament no hi ha res escrit, no s'ha escrit mai res. Hi ha una història de Camprodon del segle passat, del segle XIX, el llibre d'en Birba, que és molt bo, per cert, dels anys 60, i res més. Aquí hem hagut d'anar esgarrapant i estem fent la història de la Vall de Camprodon i editem tot el que pugui tenir un cert interès, però que sigui de la Vall de Camprodon. Toponímia, història, geografia, llegendes, tot el que tingui una certa relació amb aquesta vall. La nostra editorial, doncs, la finalitat és això, és escriure, és editar llibres que no s'editarien mai perquè no tenen un context comercial, però que nosaltres els editarem. Per què? Doncs perquè aquesta editorial no està feta amb ànim de lucre. Procurem no perdre amb els llibres, segurament amb algun hi perdrem, però la finalitat és únicament divulgació de tot el que s'escrigui amb un cert rigor, en tots els sentits, de la Vall de Camprodon. Demà al matí a les 12 tenim l'hora literària i l'escenificació de la llegenda de Sant Jordi, durant la qual es llegiran diferents textos que han estat seleccionats prèviament per diferents persones del poble i s'escenificarà la llegenda de Sant Jordi amb uns dibuixants convidats. Aquesta hora literària ha estat organitzada per la Mancomunitat de la Vall de Camprodon i en la qual hi participen també els ajuntaments de Llanars i Camprodon. Un xic més avall veieren la flor de Segur. S'hi van quedar, acondicionaren el ramat i després cada un dels fills construí la seva cabanya. Amb el temps les engrandaren i les milloraren. D'aquí ve el nom de Setcases. Més el terra davallava, no estava pas per toies ni cançons. Tot cant en son murmuri s'ofegava, tota flor s'amercia en sos petons. A l'altra banda de la serra brolla, com per a sos corser, que entre l'herba sa carrera molla, la jugassat freset. I les nits en aquells cims,
Sortia de la barraca embolicat i mà coberta de llana. Me n'anava al cim de la carena del Puig de Bassivers per bastiments, segut sobre una penya. Quin cel més pur, que estrellat. Sembla una polseguera de diamants i rubins, d'on sobresurten els brillants que formen les constel·lacions. Un drac ferotge fa molta por, és lleig amb ganes i fa pudor. Un drac ferotge fa molta por, és lleig amb ganes i fa pudor. Vinga, que ja ho tenim. Un drac ferotge que fa molta por, és lleig amb ganes i fa pudor. Ai, el drac ferotge que fa pudor, és lleig amb ganes i fa molta por. Ai, el drac ferotge que fa molta por i que és lleig amb ganes i que fa pudor. Ara fiqueu de mans fort. I el drac ferotge, quina festa, fa molta por i és lleig amb ganes i fa pudor. Ai, quin drac més ferotge que ve i quina pudor que fa, que lleig, que lleig, que lleig, que és amb ganes i fa pudor. Un drac ferotge fa molta por, és lleig amb ganes